Bon dia a totes i tots. Us volem donar la benvinguda i agrair la vostra presència, tant els que esteu avui aquí com els que ens esteu seguint via Zoom, des de casa vostra, des del vostre despatx, a l'acte de presentació de la candidatura del senyor Antoni Cañete per les eleccions que s'han convocat a Pimec pel dia 23 de febrer. Farem una presentació per part del senyor Cañete i després podran fer preguntes, ja sigui els que estan aquí de manera presencial o els que ens estan seguint via Zoom, aixecant la mà i demanant de fer la pregunta, i recollirem les preguntes, intentarem respondre a totes les que puguem i les que no, després donarem un correu electrònic de la candidatura, de la campanya, perquè ens les puguin formular. Doncs, sense més dilació, passo la paraula al senyor Cañete per fer la seva exposició. Molt bé. Moltes gràcies, Jacint. Hola, bon dia a tothom. Primer de tot, voldria saludar a tots els que ens esteu seguint, agrair-vos la presència i el seguiment de tots els mitjans i també a les persones que tenim avui aquí a la sala. I permetem que avui estem fent aquesta roda de premsa, aquesta primera roda de premsa en el Col·legi de Periodistes, al qual també vull agrair per la possibilitat de disposar d'un espai per mi i per tota la nostra candidatura tan important. El món periodístic per nosaltres és el nostre altaveu i poder fer el comunicat i la presentació, que és el motiu d'aquesta roda de premsa, és la presentació de la nostra candidatura, el que tinc l'honor i l'orgull de, en aquest cas, encapçalar. I, per tant, aquest és el motiu, fer-los i fer públic el que presentem una candidatura d'empresàries i empresaris autònomes i autònoms de Catalunya, dintre de lo que és la entitat de Pimec, i que farem aquesta candidatura, com deia, encapçalada per mi i, per tant, volia donar aquest agraïment i aquesta benvinguda. La veritat és que en la meva candidatura que encapçalo, doncs penso que tinc poques coses a comentar. Avui, per la limitació, lògicament, que dona l'aforo, tinc la sort de comptar amb 6 persones que m'acompanyen en aquesta llista. I són 6 persones que també voldria destacar perquè dona ja una idea i una imatge d'aquest canvi, aquesta projecció que d'alguna forma volem fer en aquesta candidatura i en aquest nou mandat que volem d'alguna forma liderar els propers anys a Pimec. Per una banda, presentaré les persones que tinguen aquí a la taula, que ens permet estar-hi. Està la senyora Maria Teixidor. Penso que serà sorprenent per molts perquè és una incorporació, en aquest cas, en aquests òrgans de govern que, si nosaltres tenim l'honor de ser escollit per als nostres socis, Maria Teixidor s'incorporarà en aquesta llista de la nostra candidatura. Crec que Maria Teixidor té poques necessitats de presentació, saben perfectament que és una de les persones que tenim en el país que ha encapçalat i que ha liderat els moviments de canvi, sobretot en l'àmbit de la dona. Ella va ser la que va fer possible que tornés a tindre realment un ressaltiment de tot el que ha sigut el futbol, que sempre ha sigut un esport masculí en l'àmbit del futbol femení. Ha participat en multitud de projectes i tinc l'honor de poder comptar amb ella també a la llista, a la qual li agraeixo personalment i agraeixo també personalment que en un dia com el d'avui estigui també present en aquesta roda de premsa. També tinc a la meva mà dreta el senyor Josep Soto. Josep Soto és president de tots els empresaris que n'hi ha a Catalunya, dels joves empresaris. Sens dubte, ell enmarca i també d'alguna forma dona aquesta imatge de lo que és el que volem també treballar des de la candidatura. Realment, el nostre jovent, la nostra pedrera, si abans parlaven de futbol, passa per als nostres joves emprenedors que estan visquent possiblement el moment més difícil de la nostra història contemporània per poder portar els seus negocis, per poder tirar endavant aquests projectes que realment necessitem per no només tindre present, sinó sobretot per construir futur. També li vull donar un agraïment molt especial al que estigui també present i que estigui també en aquesta llista. Tinc la sort també de comptar, i no donava més espai a la taula, però tenia molt d'interès també de poder-li agrair. Tinc a la senyora Emma Gumbert. Emma és una de les persones també en el nostre país que porta un de los que són les espines dorsals d'una entitat empresarial, que és totes les relacions laborals. Ella portarà també aquest lideratge en l'àmbit de les relacions laborals i en tot el que significa per a una entitat com la nostra el diàleg i, en aquest sentit, tot el que és la concertació. També està amb nosaltres la senyora Anna de Quirós.
Anna també ella encapçala dintre de la llista també aquest perfil femení. Ella lidera una associació de dones empresàries, és una emprenedora, és una empresària també de referència en el país i també li vull agrair enormement tant que estigui a la llista però sobretot també que estigui avui en la presentació. Tenim aquí a la senyora Mireia Capmany i li agraeixo molt també la seva presència. La senyora Mireia Capmany és propietària de l'empresa Epidor, una empresa del Vallès Oriental industrial. Quan a vegades parlem de les empreses i parlem de les empreses industrials, comptar amb persones com la Mireia, que a més té un ADN, perquè el seu pare, el que és actualment Pimec, és la fusió de tests patronals que havien anteriorment. CEFES, Pimec, però també l'AEI, l'Associació d'Empresaris Independents, i jo penso que Mireia, el seu pare, va ser un dels presidents de les primeres organitzacions empresarials que es van muntar aquí. Estic molt content que també estigui a la llista i que també estigui avui presents a nosaltres. I deixo per al final a alguna persona que li tingui un afecte primer molt especial, un agraïment etern i que ha fet un treball en tota la situació en la que hem estat treballant durant aquests mesos de pandèmia, que és la senyora Isabel Galobardes. També necessita poc per presentar la senyora Galobardes. Ella és la presidenta de possiblement el sector més afectat que tenim en el país en l'economia, que és el sector del turisme, la restauració, on ella ha estat treballant intensament en les nostres organitzacions i tindre-la a la llista, comptar també amb ella i en aquest espírit de defensa dels interessos i en aquest cas de sectors tan afectats com aquests és un clar mostra o un clar exemple de lo que aquesta candidatura d'alguna forma està plantejant. A tots ells i als que avui no presentem encara perquè ho farem posteriorment als membres de la nostra llista, que són més de 90 empresàries i empresaris, les vull agrair moltíssim que m'acompanyin en aquesta aventura en la que el que volem realment és una generació en la que, igual que hem estat participant, creiem que ara ens toca posar-nos al capdavant de lo que és l'organització per continuar aquest treball que s'ha fet i el que necessita d'alguna forma el nostre país. Respecte a la meva persona, voldria, perquè s'ha preguntat, penso que hi ha molta gent ja que em coneix i coneix la meva trajectòria, però sí que voldria destacar, perquè alguns especulen al respecte, quina ha sigut la meva trajectòria o aquells fets que són més significatius en la meva candidatura. Jo he sigut empresari, hem tingut un negoci familiar, per tant hem tingut una empresa familiar petita i a més he estat dirigint en l'àmbit empresarial possiblement un dels projectes més apassionants i una aliança empresarial que penso que és un exemple. Jo vaig constituir i dirigir l'agrupació a través d'un grup d'empreses del grup COFME, en el que vam ajuntar en un primer moment 7 empreses petites i mitjanes i en el que en aquesta unió les van internacionalitzar en tot el món i van treballar com a grup d'empreses per poder competir contra les grans multinacionals. Un exemple d'aliança, un exemple de com realment quan ens unim els petits podem estar-hi competint, en aquest cas competíem amb empreses o competim, com empreses com a Siemens, ABB, Schneider i per tant una experiència empresarial possiblement a la qual li dec moltes dels meus coneixements i de la meva forma de plantejar possiblement el futur en la importància per les pimes d'unir-se i treballar plegats. Actualment són el president honorífic d'aquesta entitat i és per aquesta entitat per la que jo em presento. Hem sigut socis de Pimec des de fa moltíssim temps i, per tant, com a president honorífic de COFME, presento la meva candidatura arropat i acompanyat per totes aquestes empresàries i empresaris que comentava anteriorment. Molt bé, de Pimec possiblement he tingut en la meva etapa anterior una funció doble, una dualitat. He sigut el màxim responsable executiu de Pimec i, per tant, he fet que aquella fusió que es va fer en el seu dia Pimec-Cefes d'alguna forma s'hagi pogut consolidar amb una organització avui dia possiblement exemple en la forma de funcionar i de gestionar, no diria només a Catalunya ni a l'Estat, sinó més enllà dels nostres territoris. En Europa possiblement hi hagi poques organitzacions com a Pimec, però també he tingut una funció en la qual vostès deuen de conèixer bastant de la meva trajectòria per la utilització i la sortida en mitjans de comunicació en la que he estat present en una sèrie d'activitats en representació i en defensa de les petites i mitjanes empreses i les autònomes i autònoms en la que hem estat posant damunt de la taula algo que per nosaltres era fonamental, que poguessin no només tindre veu, sinó tindre una veu amb el pes per poder-se defensar. I, per tant, en aquest sentit, no perdré massa temps en parlar del passat, sinó que parlaré una mica del futur. Les vull explicar també a l'hora de presentar la meva candidatura de que en Pimec vam viure l'any passat
un element que vull posar damunt de la taula. Com s'ha fet sempre a PIMEC, d'una forma molt transparent, molt participativa, es va posar damunt de la taula el model en el que la nostra organització, que no és només una confederació empresarial, que ho és, sinó un agent social i econòmic d'aquest país i, per tant, la importància que té a l'hora de participar en el diàleg i la concertació, va haver-hi una reflexió en els seus òrgans de govern de com tenien que afrontar el futur, com tenien que donar resposta en el segle XXI per poder continuar defensant els interessos de creació de riquesa i, sobretot, de poder tindre una economia competitiva en el nostre país. Aquesta reflexió ens va portar a posar damunt de la taula la possibilitat de tindre un nou model o la necessitat de tindre un nou model de governança. Aquest model de governança es va estar reflexionant i van haver-hi una sèrie de propostes de canvis normatius en la nostra organització, torno a dir, en la màxima transparència i en la màxima participació, en el que es va aprovar que en el futur la nostra organització pugui tindre un canvi de model de governança on pugui haver-hi aquesta funció molt més executiva i sobretot amb el coneixement i la dedicació que requereix avui dia una entitat com pot ser un agent social i econòmic en el cas de PIMEC. En aquest sentit, vull dir que tot això es va fer ex ante. No hem fet res de canvis en l'organització o no es van fer res de canvis ex post. Per tant, va haver-hi la possibilitat de participar per part de tothom i he de dir, i per això ho vull destacar, que es va fer amb una unanimitat absoluta. Fruit d'aquest canvi que s'ha fet i que s'ha produït de tindre un model de governança, en aquest sentit sempre deia que és més important el model i després poder parlar-ne de qui és la persona més adequada per portar-lo endavant i davant de moltíssimes propostes que tenien dels diferents àmbits, vaig donar un pas endavant per dir que davant d'aquests reptes i davant possiblement d'algunes de les agressions que s'estaven produint en algunes institucions i alguns interessos, nosaltres, una organització que representem a les petites i mitjanes empreses i als autònoms, necessitem, òbviament, tenir la màxima possibilitat de poder defensar-lo des de la transparència, però sobretot en les idees molt clares de quin és l'objectiu social de la nostra entitat. En aquell moment, ja va ser en el juliol de l'any passat, quan es van canviar tots els estatuts, ja vaig manifestar la meva voluntat d'encapçalar una candidatura a PIMEC per al proper mandat si els socis de PIMEC i les sòcies així ho decidien. I és aquí avui on ho faig ja públic de forma oficial i el motiu del per què he donat aquest pas per portar endavant aquesta candidatura. Les he de dir que per nosaltres hi ha un element molt important i que vull també deixar molt clar, perquè darrerament estem vivint en moltes institucions i en moltes organitzacions algun tipus de situacions, podríem dir, que no són, o en el nostre entendre, adequades. Creiem que les organitzacions en si mateixes tenen un fi i s'ha de preservar el fi que té aquesta organització. Està passant, i aquesta ha sigut una de les decisions que he fet i han fet possiblement amb mi totes les persones que estan en la meva candidatura, el fet de que n'hi ha persones que venen amb un interès diferent a lo que és el seu objectiu social de l'entitat i, per tant, entren en les organitzacions per instrumentalitzar-les. Quan a una organització s'entra i s'instrumentalitza en un fi diferent del seu propi, el que s'està fent en l'organització és pervertir-la. Aquesta candidatura, que tinc l'honor d'encapçalar, té claríssim que el seu fi és el fi de l'objectiu social que té l'entitat. I lluitarem i estarem al capdavant de defensar aquests interessos si, torno a dir, les sòcies i els socis determinen que hem d'anar en aquesta direcció. No voldria ni molt menys parlar-ne, com deia, del passat, perquè són moltes les fites que hem fet. Quan parlaven del meu currículum, he tingut i soc actualment president de mobilitzacions tan importants en l'àmbit econòmic i empresarial com la Plataforma contra la Morositat. Hem creat una organització excepcional a nivell de l'Estat que no havia existit perquè en la resta de l'Estat no existeixen organitzacions com PIMEC per defensar la petita i mitjana empresa com la Plataforma Pimes, però torno a dir, més enllà del meu currículum, més enllà del per què he donat el pas i què és el que està plantejant l'entitat, sapiguent tot el que d'alguna forma n'hem fet en el passat, avui estem per parlar de com enfoquem i cap a on d'alguna forma enfoquem el futur. Per tant, en aquest sentit, l'únic que podria d'alguna forma posar de manifest de que parlarem en aquest fet de les
de què és el que pretenem i cap a on anem. Molt bé, arribat aquí, miren, jo crec que és important que pugui posar damunt de la taula algunes qüestions que són importants. Què és el que pretén la nostra candidatura? Jo vaig tindre la possibilitat o l'oportunitat, perquè vaig ser escollit per estar-hi present en la intervenció de les 20 persones escollides en la Comissió de Reconstrucció del Congrés dels Diputats. I allí ja vaig apuntar alguna cosa que és per nosaltres un objectiu absolutament fonamental. I és el fet de que hem de situar a la petita i mitjana empresa, aquest que és el 99%, 99,8% de les empreses, 75% de l'empleo i 66% del producte interior brut, realment el motor de la nostra economia, en el pont de comandament. Entenent que aquells que creen la riquesa en el país de forma més important, aquells que d'alguna forma aporten més empleo en el país, han d'estar-hi realment en el pont de comandament per poder participar i per poder d'alguna forma aportar quins són els canvis que necessita el nostre país per poder tindre no només present, com deia anteriorment, sinó futur. Per tant, aquesta serà un dels nostres principis més importants en el nostre mandat i en la nostra legislatura, que serà el poder portar les pimes en el pont de comandament. Hi ha una altra qüestió per nosaltres important que l'hem convertit en eslògan i que també pot semblar una mica sorprenent, però és determinant a l'hora d'actuar. Fins ara, on moltes vegades el món empresarial ha sigut passiu i ha sigut un actor més que un protagonista. Veient els canvis que s'estan produint en la nostra societat, la situació en la que ens enfrontem i tot el que ens vindrem a sobre, tenint en compte que moltes vegades, i això és una denúncia que sempre hem anat fent en diferents àmbits, necessitem que existeixi una sensibilitat superior per part dels nostres governs, de tots els nostres governs, versus el món econòmic i el món empresarial, depenent d'ell. Ja vaig dir en el Congrés que si no tenim empreses no tindrem futur, perquè si realment volem fer polítiques socials i volem fer polítiques sanitàries necessitem aquells que paguen els nostres impostos. Molt bé, doncs nosaltres creiem que situar les pimes en el pont de comandament i en aquest cas per poder-ho fer possible, nosaltres practicarem alguna cosa que ho he posat en l'eslògan que tenim a la campanya, en el que ho farem des d'un activisme empresarial que ha de significar que les pimes estiguin en la construcció del model econòmic i social que d'alguna forma n'hem de fer en aquest país. Aquest serà un element per nosaltres fonamental, poder situar les pimes en el pont de comandament i poder produir i estar amb aquest activisme. Aquest activisme vol dir aquesta participació. Això vol dir cridar a cada una de les petites i mitjanes empreses i les autònomes i els autònoms de que hem de donar un pas endavant per poder, d'alguna forma, defensar el que nosaltres creiem que és tan transcendent, generar riquesa i llocs de treball. Aquesta gran virtut que, d'alguna forma, té el món empresarial. Molt bé. Més enllà d'aquests, d'alguna forma, dos conceptes que marcaran el que serà el nostre programa i la nostra activitat, jo voldria deixar com a mínim 4 conceptes que crec que és important que sàpiguen la societat i sobretot perquè això és molt important per part dels socis de PIMEC, d'aquestes empreses tant individuals com col·lectius. PIMEC és l'organització que té més col·lectius representatius de tota Catalunya. Més de 300 col·lectius que són federacions, associacions i confederacions que estan aglutinades en aquest agent social que és PIMEC. Doncs molt bé, vull que sàpiguen que nosaltres estem fent un plantejament en el que vas tindre la sort de ser un dels impulsors i els creadors d'un concepte absolutament novedós, no només aquí sinó internacionalment, que és que tenim que treballar amb un capitalisme més inclusiu. Aquest concepte de capitalisme més inclusiu, que el que pretén és que es configuren en la nostra economia la configuració de preus que sigui d'una forma absolutament competitiva i no forçada, aquest capitalisme més inclusiu que va en contra de que se tingui que fer empresa a través d'un boletín oficial de l'Estat o d'un DOG o a través de lo que pugui ser reglamentacions marcades per un determinat tipus d'interessos d'uns pocs. No volem, per tant, i treballarem perquè n'hi hagi aquesta configuració de preus, aquesta realitat de competència que vingui marcada per la competitivitat i que pugui permetre en el país. Per tant, ens oposarem a aquells mercats regulats o a aquells mercats, en aquest cas de rentes, que s'estan fent de forma excessiva i estan encarint, en alguns casos, els preus que fan impossible la nostra competitivitat en mercats internacionals. Ja vaig posar algun exemple al respecte, però tindre que pagar el doble de l'energia que França o Portugal fa absolutament impossible que les nostres empreses
empreses puguin ser competitives. El fet de que tinguem que estar cobrant a 300 dies respecte a altres economies que estan cobrant a 30 o 40 dies fan que siguin inviables moltes de les petites empreses. El fet de no poder tindre la part que corresponen a la compra pública fa inviable moltes vegades la capacitat de creixement de les nostres empreses. I si parlem de fiscalitat, realment allò de que la fiscalitat tindria que ser proporcional en la petita i mitjana empresa no es crea. Per tant, aquest concepte de capitalisme inclusiu per nosaltres és un element fonamental. I això ho farem amb uns conceptes d'inclusivitat, de sostenibilitat. Aquests seran eixos de treball, de responsabilitat social i, sobretot, de respecte a la transparència i, sobretot, a la participació. En aquest cas, per nosaltres, en el segle XXI sabem que n'hi ha una sèrie d'eixos i només els apunto, però per nosaltres serà un element fonamental treballar en un fet que és la relació público-privada. I parlarem d'alguns temes que els tindrem com a eslògan i que tindrem d'alguna forma que estar treballant diàriament per proposar un model de país des de l'àmbit econòmic que serà fonamental, com és l'energia. El gran discurs del segle XXI, sens dubte, a l'aigua, a l'energia, tindrem que tractar-ho. Com d'alguna forma desenvolupem aquest tipus d'activitat i d'àmbits segurament es marcarà el futur del nostre país. Igual que la formació, el coneixement, un element fonamental per veure què és el que passa en el futur. Al igual que el món rural, que requereixen tot això que ha passat, possiblement centrar-lo en un dels eixos importants per treballar tots plegats. Igual, en aquest cas, a la innovació, on no podem perdre una vegada més un tren que és absolutament fonamental per al futur. La veritat és que simplement enfocar-los en aquest cas, en aquest cas són les línies mestres en les que està treballant la nostra candidatura, explicar públicament que avui fem públic que aquesta candidatura encapçalada per mi d'alguna forma entregarà els avals la setmana que ve i a partir d'aquí estem encantats de poder concórrer amb qualsevol altra empresària o empresari que vulgui portar noves idees i nous projectes, cosa que demanaria enormement que passem en el debat de les propostes, el debat dels problemes i el debat de les solucions, perquè això és el que necessiten les nostres sòcies i els nostres socis. Necessiten, i la nostra societat, necessiten tindre els problemes identificats, posar-los damunt de la taula i tractar-los. Simplement dir una qüestió que també és important i que vull demanar en aquest inici de la campanya. Més enllà d'aquelles qüestions lícites per part de qualsevol dels candidats que es puguin presentar, de la diferència que pugui haver-hi de criteris, d'objectius, de visions, de propostes, que són absolutament lícites i que ens encantaria poder posar-les damunt de la taula i enriquir el que pugui ser les decisions i el treball que n'hem de fer, m'agradaria preservar una institució com és PIMEC, que és un agent social i econòmic d'aquest país. I, per tant, els tractats que s'està sofent per part d'aquesta institució en els darrers mesos, per part d'unes persones molt interessades, demanaria que, sisplau, d'alguna forma es preservessin. PIMEC ha sigut una entitat transparent, la primera entitat fa ja 30 anys que va començar a fer auditories quan ningú feia. Ha sigut una entitat absolutament democràtica. Ha fet, com marquen els seus estatuts, eleccions cada 4 anys. I a més de fer les eleccions cada 4 anys, inclús s'ha procedit a la votació fins a l'any 2010, en el que, tot i havent-hi un candidat, s'ha procedia en aquest exercici de fer aquesta votació. Per tant, basta ja de dir mentides respecte d'alguna forma a lo que és la entitat. La entitat està per sobre de tots els candidats que es podem presentar i estem davant d'una institució que no només no la podem danyar, sinó que en la línia en la que s'ha treballat els darrers anys el que hem de fer és preservar-la i que sigui útil per la nostra societat, per la nostra economia, per les nostres empreses i per als nostres ciutadans. Per tant, a partir d'aquí i mostrat d'alguna forma la presentació d'aquesta candidatura o la manifestació de que acudirem en aquestes eleccions de PIMEC amb una candidatura d'empresàries i empresaris i una mica esbrinat d'on venim, on estem i sobretot les línies mestres cap a on anem, estic a disposició de tots vosaltres per poder fer totes les preguntes que creieu convenient. Moltes gràcies. Sí, moltes gràcies, Antoni. Ara obrirem el torn de preguntes, ja sigui de la sala o a través del Zoom, aixecant la mà. Tenim una primera pregunta ja, sisplau. Es pot identificar també? Sí. Sí. Sí, ara està arribant el micròfon, sí.
Bueno, mentrestant es va bé per poder beure aigua. Sí, aprofita. Després de... Menys mal que hem parlat. No, parlarem només d'uns eixos del programa, perquè si expliquem el programa... Estem una bona estona més. Fem des d'aquí, vale? Sí, ho fa des d'allà. Perfecte, endavant. Soc l'Aina Martí de la CN. La pregunta és, creieu que la data de les eleccions es mantindrà? Creieu que té algun recorregut la proposta que ha fet Eines Pimec d'ajornar-les? I si teniu preocupació al voltant de la participació, estem en un moment una mica complicat per votar. És que no se sent, eh? No se sent. Sí, no se sent. Sí, vale, sí. Creieu que s'ajornaran les eleccions? Teniu confiança que farà via el previst, que és una petició d'Eines Pimec? I la segona és el govern de la participació, que són eleccions presencials, teniu poca i la distribució de votar. Quines previsions teniu en aquest sentit? Molt bé. Sí, només pels que estan al Zoom igual no ho han sentit, ha preguntat que si creiem que les eleccions s'ajornaran, segons la petició del senyor Barrios d'ahir, i segons com veu el senyor Cañete la participació en aquestes eleccions. Gràcies. Molt bé. La veritat és que jo últimament estic absolutament perplexa, no? Perquè ens van dient que no fem eleccions. Quan fem eleccions ens diuen que aplacem les eleccions i quan d'alguna forma les posem en marxa, que venen anunciades ja des de fa molt de temps, el president González va dir que era el seu darrer mandat i a més ja va dir que possiblement no acabaria el seu mandat, està a 3/4 de mandat i resulta que es convoquen eleccions estatutàriament, en temps i en forma i complint d'alguna forma allò que marca els estatuts. Per tant, no existeix cap objectiu, cap justificació objectiva perquè es tinguin que aturar les eleccions, no? Jo crec que el que se n'han de fer és procedir, tal com van marcar l'altre dia a la Junta, que es tiren endavant. I el que ens sorprèn enormement, ens sorprèn molt, és que el senyor Pere Barrios ha estat fins ara membre de la Junta de Govern de Pimec, és un membre de la Junta de Govern de Pimec on es prenen aquestes decisions, on es van prendre les decisions l'any passat del canvi de model de governança, on es van prendre decisions l'any passat inclús de la meva pròpia figura com a una proposta. Alguns havien dit que jo ja era president de Pimec i com es demostra, jo avui m'estic presentant en una candidatura que tindran que escollir els socis perquè ho fem democràticament tot. I llavors, en aquest sentit, no existeix cap justificació que ho faci, però és que tampoc el senyor Barrios en la Junta o en les diferents juntes en les que podria haver participat com a membre de la Junta, allí d'alguna forma ha indicat res al contrari. Es va aprovar per unanimitat el dimarts la proposta d'eleccions sense cap vot en contra, ni esmena ni comentari. Per tant, jo el que diria és que això no va de que vagi bé o me vagi malament. Això va que n'hi ha uns estatuts, n'hi ha diguéssim, timings i n'hi ha una, en aquest cas, convocatòria formal que està feta i no n'hi ha cap justificació que vagi en contra. Primera qüestió. Segona qüestió, el tema de la participació. La veritat és que, tal com està plantejada la participació a Pimec, es pot fer amb una facilitat i amb una participació i amb uns riscos pràcticament inexistents. Per què ho dic això? Perquè Pimec ha posat en marxa alguna que possiblement sigui el més democràtica que es pugui fer i d'una forma molt àgil. És el fet de que tothom pugui votar, òbviament, el dia 23, que és el dia que està convocades de forma presencial, i per primera vegada ha fet que en totes les seves seus els socis puguin executar aquest dret al vot físicament i presencialment, però ha posat en marxa la delegació de vot en el que qualsevol soci pot delegar el vot en qualsevol altre soci per poder executar o exercir aquest dret a vot. Per tant, està més que garantida la participació i en aquest sentit entenc que es pot fer des d'un punt de vista formal. Per al número, d'alguna forma, de persones que tindran, aquestes no són unes eleccions que belluguen perquè nosaltres, al tenir l'organització, al tenir un model a què n'hi ha el soci col·lectiu però n'hi ha el soci individual, el soci col·lectiu aglutina el vot, en aquest cas, de tota la representativitat, en aquest cas, que pugui tindre un determinat tipus de col·lectiu. Per tant, ni per volum ni per situació i, a més, en les possibilitats, es donen totes les possibilitats de participació per part de totes les sòcies i els socis de Pimec. Més preguntes de la sala de Zoom? Sí, des de Zoom ens arriben unes quantes preguntes. La primera, de Gabriel Ubieto, del periòdico. Ja tenen els 100 avals necessaris per presentar-s'hi i quants avals ja tenen tancats? Bueno, la veritat és que
he de dir públicament també que vull agrair a totes aquelles persones que han fet confiança des del moment que saben que presentarien la candidatura i efectivament no tindrem cap problema en tindre els avals necessaris per poder presentar la candidatura. Sembla, i suposo que això potser pot justificar, que potser altres candidatures tenen una dificultat. Ja en el seu temps ja van viure que, de debò, amb una organització que té més de 130.000, representa totes les empreses. Això és una qüestió important també a aclarir. Pimec representa tota l'empresariat de Catalunya perquè és un agent social econòmic, però té més de 130 i pico mil socis, dels quals, lògicament, venen aglutinats molts d'ells a través de les seves associacions. I, per tant, no poder tindre un aval de 100 avals per poder presentar una candidatura entenem que no ha de ser un motiu, d'alguna forma, de problema. Per part nostra no hi serà aquest problema. La següent pregunta de Pilar Garcia, de Catalunya Ràdio. Què opina de les crítiques que les eleccions s'han convocat de manera precipitada per evitar que es poguessin presentar altres candidatures? Quan parla de precipitada, suposo que l'altra candidatura que parla precipitada vol dir que és que no li va bé amb ell i, per tant, és precipitada. És allò del partit de futbol, ja que estem parlant avui de partit de futbol, no? És com aquell que diu, bueno, com vaig d'alguna forma amb un resultat que no crec que és el que tindria que tenir, el que demano és que l'àrbitre vagi d'alguna forma allargant el partit fins que fiqui el gol i d'alguna forma pugui acabar-se el partit. Les eleccions han sigut convocades, anunciades. L'any passat pràcticament farà dintre de poc un any que es va anunciar que es procediria d'alguna forma al canvi, en el que es va anunciar que jo en seria candidat. I mirin, jo diria alguna que pot significar també, o que pot donar un exemple, no? L'altra candidatura s'ha presentat abans que aquesta, que des del mes de juliol de l'any passat ja van dir que d'alguna forma em presentaria encapçalant una llista. Per tant, escolti'm, jo crec que les eleccions han sigut convocades en temps i en forma. N'hi ha pràcticament un mes per poder desenvolupar tota l'activitat electoral que necessita qualsevol de nosaltres per poder presentar els nostres avals. Fixin-se que encara queda una setmana per poder presentar els avals i posteriorment hi haurà pràcticament 10 dies per poder-ne fer campanya. Això no va de que sigui una fetge que em vingui bé o malament. Això es fa que n'hi ha la possibilitat per part de, en aquest cas, el president de l'entitat, proposar a través del comitè executiu a la Junta de que ell, en aquest cas, ha donat un pas al costat i ha plantejat d'alguna forma que es passi en aquesta etapa. Amb una qüestió que penso que és més important si em va bé o no malament les dates. I una qüestió que vull també agrair, i és el fet de dir el proper govern de la Generalitat, el proper govern d'aquest país ha de tindre una interlocució com a agents socials que són en el nou equip que dirigirà la nostra entitat. I jo penso que és absolutament, loable, lícit i a més adequat, si em permeten l'expressió. No seria bo que comencéssim un nou mandat en el nostre país i que tinguéssim un equip que estigués sortint, perquè a més això genera possiblement moltes vegades la necessitat de no tindre la interlocució adequada en el moment que es necessita. Marc Moreno, del Punt Avui. Què pensa de l'opinió de Pere Barrios sobre la necessitat de reduir el nombre de patronals i donar hegemonia a Pimec? Bueno, la veritat és que no m'ha deixat de sorprendre aquesta pregunta, perquè, clar, si algú venint precisament des de Pimec, i sobretot jo he sigut possiblement un dels practicants més importants en l'àmbit de lo que és la representació, el diàleg i la concertació, si n'hi ha un actiu, i això mostra possiblement les dificultats que té aquesta candidatura per entendre el que significa això del diàleg i la concertació. Crec que n'hi ha algunes qüestions confoses. Si en la nostra societat, si en el diàleg social, que és una pota fonamental d'una democràcia, no n'hi ha les veus que representen els diferents interessos de part, realment aquesta possibilitat o aquesta democràcia té una mancança. I això s'ha de poder fer des de la defensa dels interessos de part. El fet de parlar de que n'hi hagi una única patronal me'n recorda altres temps. Això són de temps més del sindicat vertical. I és una de les qüestions que critiquem. Nosaltres no estem en contra de les grans empreses, ni molt menys. Volem que les micros siguin petites, les petites mitjanes i les mitjanes grans. El que passa és que els interessos en algunes parts de les grans empreses són totalment diferents als de les petites i mitjanes empreses i s'han de poder defensar aquests interessos des dels seus respectius àmbits. I s'ha de poder defensar
amb una condició que l'any passat nosaltres, quan estan a PIMEC, vam aconseguir i que penso que encara no n'hi ha un coneixement de la importància que té, que s'ha de poder sense la imposició de ninguna de les parts, que és el que li han passat a les petites i mitjanes empreses històricament en aquest país i en molts països. Catalunya va fer un pas molt important al tindre una paritat en la representació. Vol dir seure's en una taula i amb igualtat de condicions poder dialogar, negociar i concertar. I en cas de discrepància, defensar aquests interessos de diferència de part. Imposicions d'una part amb una altra són pràctiques que haurien d'estar-hi d'alguna forma en una altra forma de treballar. Sens dubte, nosaltres entenem que ha d'haver-hi una representació, un mapa patronal en el que ha d'haver-hi, com passa a Europa i com ja passa a Catalunya, de la representació de les grans empreses, de les petites i mitjanes empreses. L'altre és una de les qüestions que critiquem i que les puc donar molts exemples. Quan tu tens en la mateixa organització la gran i la petita, en molts d'aquests camps, com parlava de la compra pública, l'energia i de qualsevol altre, el tema dels pagaments mateixos, es produeixen situacions de posicions de domini. I això és el que no pensem permetre als que defensem a la petita i mitjana empresa. Montse Hidalgo, de la xarxa. Situar les pimes al pont de comandament vol dir que volen que PIMEC sigui la principal patronal representativa amb el percentatge 50-50. És una altra pregunta. I quina representativitat creu que ha de tenir PIMEC en el futur? Mirin, PIMEC ha de tindre la representació. El que vam aconseguir l'any passat, les torno a explicar. Els països, en Europa té una patronal de grans empreses que es diu Business Europe i una patronal separada que es diu SMI United, de petites i mitjanes empreses. Són dos patronals europees en el mateix pes i que representen de forma separada els interessos de possiblement les grans associacions dels països de la Unió Europea i de les petites i mitjanes empreses. PIMEC és membre, full member, és membre de la patronal europea de la petita i mitjana empresa i, a més, ostentem una vicepresidència. I es fa en el que aquestes dues entitats puguin estar-hi en el diàleg social europeu en igual de representació per poder defensar aquests interessos. Això és el que es porta en Europa, això és el que es porta en els països avançats, això és el que es porta en els països democràtics i això és el que vam aconseguir l'any passat en el fet d'haver fet un mapa patronal on realment puguem defensar amb tota la força i capacitat els interessos de la petita i mitjana empresa. Anar-hi a canvis que vagin encaminats a tindre posicions de domini, el que significaria, en aquest cas, és distorsionar el que podria ser l'àmbit de la representació i la participació. Però deixin que els digui també una cosa en el respecte, i aquí penso que és un matís que és important. El que sí que demanem i reclamarem és una discriminació positiva. I això és una de les qüestions que estan dintre del nostre programa. No es pot tractar per igual una gran empresa, una mitjana, una petita i una micro. Perquè quan es posa una norma, que és el que passa en el nostre país, per les empreses, es posa igual per al que té, i poso l'exemple d'un hotel, 1.000 habitacions com el que té 10 habitacions. La capacitat de poder complir amb una norma en el que té 1.000 habitacions respecte al que té 10 habitacions està generant una discriminació, en aquest cas, per la dimensió. I això és el que nosaltres d'alguna forma treballarem. Qualsevol altra qüestió d'imposició i de discriminació no positiva i en aquest cas de poder fer que el petit pugui ser, torno a dir, mitjà i el mitjà pugui ser gran, és una equivocació. Per això, quan tanta gent parla de que tenim un país de petites empreses massa petit, el que sempre li diem als que sabem i als que parlem i als que defensem la petita i mitjana empresa, que això té una causa-efecte i té la causa-efecte de posició de domini de la gran. Això és el que no pensem permetre des de la petita i mitjana empresa. I això és el que continuarà lluitant aquesta candidatura. I jo al davant. Més preguntes? Sí? Álvaro Medina ha hablado de que es el momento de pasar a ser protagonistas. ¿A qué se ha debido la pasividad de los empresarios en estos últimos tiempos? Bueno, mire, yo hablaba antes de currículums y vuelvo a decir, no es cuestión de explicar porque hay gente que dice que hemos hecho cada uno en la vida también nos condiciona, ¿no? Jo crec que aquí és important explicar que en el març del 2009
jo vaig ser un dels impulsors, lògicament en PIMEC, del primer moviment empresarial de la història que es va fer davant de les portes del Congrés. El 2014 van fer un acte que es deia Diguem prou i podrien anar parlant de que estic presidint possiblement, jo he dit anteriorment, el moviment econòmic i empresarial més important que s'ha produït en la nostra època contemporània en democràcia, que és la plataforma multisectorial contra la morositat, on, perdonin, he tingut notes de premsa en el que m'han amenaçat per anar-hi al Congrés i explicar aquestes posicions de domini que explicava abans. Que un gran, per aquesta posició de domini, estigui cobrant a 58 dies en llei i pagui a 300 dies. 6 vegades més de l'obligació que marca la llei. Pues això és el que estem parlant, de que això que d'alguna forma hem estat fent alguns i que d'alguna forma estem posant damunt de la taula és el pas al front d'aquest activisme empresarial al que li hem d'explicar als nostres responsables. Perquè mirin, quan una norma diu que s'ha de pagar 60 dies i es deixa que es pagui a 200 o 300 dies, el que s'està fent d'una forma vetjada és corrupció. I això ho penso i ho pensem denunciar de forma molt clara. Per què? Perquè el que tenim que fer, torno a dir en aquest capitalisme més inclusiu, és que n'hi hagi configuració de preus justos, no de cartes marcades d'interessos de 4 en contra dels 4 milions que tindrien que fer. I això és un missatge en el que des d'avui, com a candidatura, estem treballant, n'hem treballat d'alguna forma, però sobretot treballarem en el futur. Això és l'activisme empresarial i aquest és el protagonisme. Sabem que venen temps de canvi molt important i en aquest sentit nosaltres es volem posar al capdavant davant dels nostres governants per dir que no estem disposats a qüestions com les que s'estan passant actualment. La situació que estem visquent en la pandèmia i alguns sectors que estan afectats no poden continuar sense poder tenir els recursos perquè, torno a dir, ho vaig dir al Congrés, ho he dit avui i ho diré demà, si nosaltres perdem el bé més preat, que són les empreses, que són les que creen riquesa i llocs de treball, estarem condicionant el futur dels nostres fills. I és per això per lo que estem treballant, per realment tindre un país d'oportunitats, de riquesa. Molt bé. Més preguntes de la sala? Més. De la Maria Jesús. Aquest activisme empresarial farà que si vostè guanya veurem una PIMEC més bel·ligerant davant el govern i l'executiu espanyol? Creu que s'ha sigut fins ara massa benevolents? No, miri, i si guanyem, la nostra candidatura guanya, el que tindrem és una entitat en el que això que ja hem vingut fer, per això dic que no és que partim de zero, aquest no és un camí d'arribada de res, ni un camí de partida. Aquest és un camí d'una evolució que han tingut les pimes i que he assenyalat anteriorment. I, per tant, jo penso que si alguna cosa s'ha caracteritzat PIMEC, precisament, ha sigut una entitat que ha aconseguit, torno a dir, unes fites que algú algun dia tindria que posar en valor, que és el fet de que, per primera vegada, les pimes estan en igualtat de condició de defensar els seus interessos. El que les estic dient i el que diem quan parlem d'un activisme empresarial és que estarem cridant a totes les empresàries i els empresaris a la participació activa en una organització i en un agent social com és PIMEC, i quan parlo de les empreses, les empresàries, els empresaris, les autònomes, els autònoms i tots els col·lectius, gremis, federacions i associacions, de que necessiten estar actius i participatius, perquè si no, el problema que n'hi ha és que nosaltres, a diferència d'altres grups d'interès, nosaltres no tenim sobres. Nosaltres el que sí que tenim són vots i el que sí que tenim és llocs de treball i generació de riquesa. I això la societat ho ha de saber i aquest activisme el que ha de donar és una participació en la que estic cridant ja des d'avui a totes les empresàries i els empresaris a participar de forma activa a lo que és la construcció d'organitzacions que defensin els seus interessos i els seus valors. I això és el que farà aquesta candidatura. Donar un pas al front, cridar als empresaris no per ser bel·ligerant, o sí, quan d'alguna forma correspongui, però els empresaris no som els que busquem les coses amb bel·ligerància. Quan el 2009 van fer la concentració al Congrés, no ho van fer amb bel·ligerància. Ho van fer amb 44 propostes que van posar davant de tots els partits polítics, en el que els deien que Espanya necessita canvis estructurals. I les he de dir una cosa, si ens haguessin fet cas,
segurament avui dia no tindrien els problemes que d'alguna forma en tenim i continuen sense fer-se'n cas. Això és l'activisme empresarial. Participació, anàlisis de situació, propostes i exigència des del puente de mando, que vol dir un agent social i econòmic que participa i que d'alguna forma dialoga perquè les coses canvien. I si no, no tenim sobres, però el que sí que tenim, i les puc garantir, són vots. Molts vots. 530.000 autònomes i autònoms a Catalunya i 500.000 d'empreses que donen molts llocs de treball. Molts. Molt bé, doncs moltes gràcies. Voldria agrair en primer lloc la gent de la candidatura que m'ha pogut acompanyar. La veritat és que per nosaltres la igualtat va més enllà de la paritat, en el sentit de que tenim empresàries amb una capacitat enorme i amb uns coneixements enormes que han de tindre l'espai que li correspon i el jovent, que és el que realment el tenim que donar a l'espai perquè pugui continuar fent creixent aquest país. Us vull donar les gràcies. Vull donar les gràcies a tots els mitjans que ens heu seguit i tot el recolzament que feu i que ens teniu a disposició per poder aclarir i per poder explicar el que pretenem i demanar-li als socis, com no, que estem aquí per treballar i perquè el que decideixin els socis sigui el que sigui, serà bo per Pimec, que és el més important. Moltes gràcies. Només aclarir que hem habilitat un correu electrònic de la candidatura que és canetepremsa, canete amb N i premsa amb M, en català, canetepremsa, tot junt, @gmail.com, canetepremsa@gmail.com. Qualsevol altra pregunta o consulta que tinguin a la candidatura de l'Antoni Cañete ens la poden fer arribar i els voluntaris els respondrem. Moltes gràcies.